Mare meva, Noelia, ja estem quasi a final de curs. Tu te'n recordes al principi que nervioses estàvem i quines expectatives tan grans teníem? Quines eren les teves? La veritat és que les meves expectatives estaven tope d'altes, perquè venint de batxillerat treballant sempre individualment, només estudiant, vaig entrar aquí amb ganes de saber què és un infant, quines són les seves necessitats, com les cobrim, i amb totes les activitats que fem, la veritat és que he après de tot. Sí que és veritat que a lo millor ens faltaria, doncs, mantenir més contacte amb els infants, però amb això del Covid no podem fer res. Però amb els seminaris que han fet, ja sigui com banyar un infant, donar de menjar, etc., hem après moltíssim. I amb el projecte igual. I també pensa que tenim l'espai d'habilitats, com hem fet activitat de manera indirecta, entre cometes, per divertir amb molts infants, com tenim l'hora de Nadal, que hem estat amb els infants, també hem fet carnestoltes, on hem practicat o pensat idees per quan siguem futures educadores tindrà uns recursos per saber entretenir els infants. I hem fet les disfresses. També.